Al contemplar aquestes peces esmaltades al foc, procedents dels segles XI i XII, ens preguntem: perdura encara a Catalunya aquesta activitat artística de l'esmaltat? El Missal, obra realitzada en els nostres dies, ens diu que, en efecte, existeixen avui seguidors de l'art de l'esmalt. L'esmalt és un vidre colorit per òxids metàl·lics i la varietat i colors de què es disposa actualment és gairebé il·limitat. Per procediments primitius però eficaços, els terrossos són reduïts a pols cristal·lina. Rentat l'esmalt en diverses aigües, per decantació es separen totes les impureses que conté, quedant en disposició d'aplicar-lo al lloc convenient. En una mufla refractària i a temperatures de fusió que arriben als 800 graus, es converteix aquella pols opaca en fragments sòlids, vitrificats, que serveixen de mostra per a futurs treballs de l'esmaltador. Un dels procediments tècnics emprats per l'artista és el campejat, o chanvlevé, que consisteix en fer ressaltar el dibuix d'una placa de metall i emplenar els espais amb l'esmalt. L'excavació pot fer-se amb el borí o per corrosió amb els àcids corresponents. Els diversos exemples que del procediment ens ha ensenyat l'artista són una prova del domini de la tècnica en aquest difícil art. Un altre procediment és l'alveolat o cloisonné, totalment diferent al que hem vist abans. Sobre la placa de metall s'hi col·loquen unes fines làmines treballades i que, seguint el traçat del dibuix, ens donen l'espai que s'ha d'omplir d'esmalt.
Dedicarem especial atenció a un tercer procediment, l'esmaltat llimosí. És en ell on l'artista, que com en tots els vells oficis ensenya i orienta els seus deixebles formant-ne escola, sembla trobar actualment més ampli camp d'expressió i llibertat vers modernes tècniques. Passem de la model vivent a l'apunt que inspirarà una nova obra d'art i de la qual en seguirem el curs de realització. L'objecte a esmaltar, en aquest cas, no té més valor que el d'una placa de metall sobre la qual s'hi realitzarà l'obra artística, convertint-la en una veritable joia. Preparada la placa de coure i convenientment embotida, està en disposició de ser revestida d'un fondent vitrificat per evitar la seva deformació al foc. Sobre aquests retalls de fulls d'or i plata s'hi col·loca l'esmalt per obtenir un efecte brillant. El metall noble no perd qualitat sota la capa d'esmalt transparent. D'una forma gairebé monàstica, senzillament, l'artista esmaltador, continuant l'obra allà on el pintor l'havia deixat enllestida, realitza la seva tasca minuciosa i delicada elaboració.
dia darrere dia, pas a pas, hem anat seguint la tradició de moments que sovintegen en cada època. Renovació, inquietud, estudi. Des de les civilitzacions més antigues fins als nostres dies, l'artista esmaltador fa una obra bella que ofereix a la glòria de Déu o per realçar la bellesa, el servei i gaudi de l'home. L'esmalt català segueix ocupant un lloc importantíssim en la història de les arts. Al néixer un nou esbós per un nou treball, observem que el que perdura també és la continuïtat d'una artesania que de pares a fills, de generacions en generacions, contemplem pensant solament en un art tan sublim i tan nostre. Herència d'un artista reflexada en el gest, en els seus dibuixos i en la creu, primera obra d'una cadena que lliga a una nova figura nascuda per perpetuar l'art de l'esmalt.